Primer de tot, bona tarda a tothom i primer de tot agrair-vos la vostra assistència en aquesta primera conferència del curs de la secció d'ensenyament de la Societat Catalana de Biologia. Us parlo en nom d'aquesta secció i dels companys que muntem aquestes xerrades. Aquesta és la primera, després n'hi haurà una altra el dia 28 de novembre. Són sempre xerrades, jo crec, força interessants. El 28 de novembre hi haurà la segona i el 16 de gener hi haurà la tercera, que és les tres que tenim preparades. La del dia 28, el dia abans, el 27, hi ha l'assemblea de la Societat Catalana de Biologia, per tant, n'hi hauran dues de pràcticament seguides. La d'avui jo la presento breument i us diria que m'agradaria ensenyar-vos aquest retall de diari que és el dia 25 de setembre del 2018 en el que el Salvador surt explicant la seva recerca i els seus descobriments. Hi ha tres elements clau avui, crec jo, que hem de dir. El primer és que estem davant d'un científic d'un nivell molt alt que està en un centre de recerca, que estan treballant amb coses que a tots ens tenen una mica preocupats, no? De malalties neurodegeneratives, malalties d'aquest tipus. Per tant, és una cosa que des d'aquest nivell tan alt ens arriba molt, molt a prop perquè tots hi passarem, hi hem passat o hi haurem de passar. La paraula potser clau és aquí, hi ha una paraula o una situació així una mica que a tots us sonarà, no? El plegament de les proteïnes, no? Aquesta cosa que dius, ostres, això on ens portarà? I ell ens dirà una mica on ens porta. El tercer element, hi ha aquest element de ciència d'alt nivell, hi ha un segon element, aquest element personal, hi ha un tercer nivell perquè nosaltres som professors i amb aquest article ens anem a la classe, per dir-ho així, i amb aquest article hi surt tot, perquè hi surt coses d'ètica, marató de TV3, hi surt el futur, què passarà amb això, surt la recerca bàsica, explicar als alumnes el que és la recerca bàsica i el que passa després, no? Vull dir, quan es patenta un fàrmac, doncs tot això és el que avui en Salvador ens explicarà. També dic que només se'ls va demanar que a veure si volia fer la conferència doncs, amb un sí automàtic, és a dir, va dir sí, i aquí el tenim i podem gaudir d'ell immediatament. Moltes gràcies i anem a passar-nos-ho bé amb la conferència. Doncs moltes gràcies a vosaltres per haver-me convidat i per l'oportunitat de fer-vos arribar una miqueta de la recerca que estem fent al nostre laboratori. En aquesta horeta, més o menys, jo intentaré explicar-vos una miqueta la tasca que estem fent al laboratori per tal d'intentar trobar medicaments nous per malalties que són molt, molt complicades i molt devastadores. I com ho abordem i fins on arribem i què és el que esperem després intentar implementar. Abans que tot us diré que les diapositives estan en anglès, són les diapositives que jo faig servir per les presentacions científiques, però si teniu, i són potser una mica tècniques, però qualsevol dubte que tingueu, pareu-me, pregunteu-me, la idea és que tothom ho entenguem. I vull començar per la gent que és important. La gent que és important no és jo que estic aquí xerrant, sinó és tota aquesta gent jove que estan darrere meu o al davant meu i que són la gent que realment estan tirant endavant la recerca. És el meu grup de recerca i ells són qui fan la recerca i qui moltes vegades, de fet, també la pensen. No només l'executen, sinó moltes vegades la pensen. El nostre grup és el grup de plegament de proteïnes i malalties conformacionals. I es diu així perquè les dues coses estan molt relacionades. Què és el que investiguem nosaltres? El que investiguem és com es pleguen les proteïnes. Com una proteïna que en el ribosoma surt desplegada adquireix una estructura tridimensional, que és funcional, i què passa quan això no funciona. I moltes vegades el que passa, que veureu, quan no funciona és que les proteïnes
agreguen. Les proteïnes es comencen a ensamblar unes amb unes altres, formant uns agregats que són tòxics. I volem saber com aquests processos de mal plegament donen lloc a malalties, i veureu que n'hi ha unes quantes, i també intentar buscar, amb aquest coneixement, molècules, en el nostre cas molècules petites, sempre, que puguin aparar aquests processos. Idealment que els puguin aturar i, si tenim molta sort, fins i tot que els puguin revertir. Llavors, quan les proteïnes no pleguen bé, en molts casos el que passa és que les proteïnes agreguen. Què vol dir que agreguen? El que vol dir és que una proteïna determinada, en particular, comença a ensamblar-se amb altres molècules de la mateixa proteïna. De manera que es van formant una sèrie d'ensamblatges molt grans que acaben dipositant-se en la cèl·lula. I aquest és el fenomen d'agregació proteica. I quan jo començava a dir aquesta frase, que el mal plegament de proteïnes i els depòsits en els teixits humans estava relacionat amb un nombre que augmentava un número creixent de proteïnes, quan jo vaig començar a fer això, que estem parlant de fa uns 12 anys, hi havia 12 malalties. I ara estem parlant de 42. Hi ha moltes malalties d'origen no conegut que es deuen a que una proteïna concreta no pot plegar, no pot fer la seva funció. I aquí en teniu algunes de les més conegudes. Totes aquestes que us poso aquí són neurodegeneratives. Tenim Huntington, tenim Alzheimer, Parkinson o esclerosi lateral amiotròfica. En totes aquestes malalties el que ha passat és que una proteïna en concret s'ha depositat, ha agregat aquí, aquí, aquests punts marrons, aquí, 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 aquí i aquí. I això fa que la cèl·lula no funcioni i fa que la cèl·lula mori. En aquests casos, totes aquestes cèl·lules són neurones, perquè són neurodegeneratives i, per tant, moren diferents parts del cervell. Les proteïnes que causen aquestes malalties són diferents. En el cas de l'Alzheimer, la més coneguda és el pèptid amiloid beta, és una proteïna molt petita. Una altra proteïna més gran és tau. En el cas de Parkinson, que és la que us explicaré jo avui, és alfa-sinucleïna. En el cas de Huntington, huntingtina. Cada proteïna és diferent, però el procés sempre és el mateix. El procés és que la proteïna, que inicialment es troba, no sé si puc veure ja, sí, aquí, soluble, a la cèl·lula, funcional, es comença a ensamblar, passar d'un monòmer, que diem quan tenim una subunitat, a 2, 4, 8, 16, 32, 64, milions. I quan tenim aquests milions, les cèl·lules es moren. D'acord? Aquests agregats que heu vist dintre les cèl·lules, aquests punters que us he ensenyat abans, si els agafem i els mirem al microscopi, no són amorfos, no tenen una estructura desordenada, tot el contrari. Tenen una estructura com aquesta que us ensenyo aquí en aquesta diapositiva. Això és una microscopia electrònica, ¿vale? D'una part d'aquest agregat. Formen fibres, fibres molt ordenades, molt resistents, que s'anomenen fibres amiloides. ¿Vale? Aquests ensamblatges de proteïna, una darrere l'altra, són tan resistents que tot el sistema que nosaltres tenim per degradar proteïnes quan no funcionen no pot fer res. I per això s'acumulen. Molt bé. Llavors, quan us han explicat proteïnes, en general, com a mínim a mi com ho han explicat proteïnes, sempre ens han dit que les proteïnes són cadenes d'aminoàcids que pleguen a l'espai per tenir una estructura globular funcional. ¿Vale? Us han ensenyat proteïnes com són aquestes d'aquí. Proteïnes estructurades. I per aquells que feu classes, doncs, que tenen hèlix alfa, que tenen fulla beta, que tenen girs, etc. Però això només és una part de la veritat. En humans, pràcticament el 30% de les proteïnes són així. No tenen cap estructura definida. En cada moment a l'espai tenen una conformació, una disposició canviant i diferent. Aquest seria el cas de la proteïna alfa-sinucleïna que causa el Parkinson. I això, quan volem fer el que es diu en anglès drug discovery, descobriment de drogues, és fonamental. Nosaltres hem de saber en quina proteïna ens enfrontem per seleccionar l'estratègia que farem servir. ¿Vale? Si la proteïna és una proteïna clàssica, estructurada, tenim mètodes molt validats. Tenim mètodes de resolució d'estructura. Tots sabem que tenim en el Cerdanyola el parc de l'alba, el sincrotró. El sincrotró ens permet resoldre estructures i llavors el que fem és agafem aquesta proteïna, agafem la droga i mirem si estan juntes resolent l'estructura tridimensional. És molt convencional.
Inclús no ens fa falta fer experiments, inclús tenim problemes bioinformàtics que ens permeten modelar si una droga o un fàrmac s'unirà o no a una proteïna de caràcter globular. Si la proteïna és d'aquest tipus, la cosa es complica molt. I hem d'anar a el que s'anomena gran escala. És una cerca absolutament cega a la búsqueda d'un compost entre milions o milers per trobar quelcom que s'uneixi i que inhibeixi l'agregació, el mal plegament d'aquestes proteïnes. Per tant, depenent del tipus d'estructura, farem una aproximació a una altra. Jo us explicaré dos exemples. Us explicaré un exemple d'una proteïna que és com aquesta i us explicaré un exemple d'una proteïna que és com aquestes desordenades. Vale? I començaré per la proteïna que té estructura definida. Vale? Aquesta proteïna que us vull parlar la meitat de la xerrada s'anomena transtiretina. Vale? I dona lloc a una malaltia que s'anomena amiloïdosis per transtiretina o amiloïdosis familiar. I amiloïdosis, recordeu-vos, es formen fibres amiloïdes, per això diem que són amiloïdosis. Llavors, aquesta proteïna és una proteïna que tenim tots. La sintetitzem o bé en el fetge, o bé, si la sintetitzem en el fetge, passa al torrent sanguini. És una proteïna normal, molt abundant en sang, però també es sintetitza en el cervell i també en l'ull. I aquests compartiments no es veuen. La transtiretina que està feta en el fetge no veurà el cervell perquè tenim una barrera hematoencefàlica, sí? Que no permet travessar les molècules d'un lloc a un altre. Són dos compartiments estancs. I això és important perquè donarà lloc a diferents tipus de malaltia en funció si la proteïna agrega fora o dintre del cervell. Aquesta proteïna s'anomena transtiretina perquè el que fa, de fet, és transportar l'hormona tiroidea, la tiroxina o T4, i també la vitamina A, que és el retinol, i la transporta a la sang, i per això el seu nom, transport d'hormona tiroidea i retinol. Bé, és una amiloïdosi, per tant, el que passa és que la proteïna malplega i agrega, clàssica. I els dipòsits fibrilars es fan bé a partir de la proteïna normal. Nosaltres, sense cap mutació genètica, podem tenir amiloïdosi per transtiretina quan som grans, però molt freqüentment per mutacions genètiques. La majoria dels casos són mutacions genètiques. I és una malaltia que anomenem orfa. Una malaltia orfa és una malaltia que afecta a menys del 5 per mil de la població. És una malaltia rara. D'acord? Què causa? El que causa és afecta el sistema nerviós perifèric, els nervis pròpiament dit, o bé també el cor. Sí? I també pot afectar el cervell, en funció de quina variant. El problema fonamental és que una vegada te la detecten, la teva vida és entre 5 i 15 anys, no tenim cura per aquesta malaltia, i a més és dominant autosomal. Què vol dir això? El que vol dir és que encara que tinguem només una còpia dels dos al·lels, és suficient per desenvolupar la malaltia. No és que necessitem dues còpies, i per això això la fa més abundant. Tot i que és una malaltia rara, perquè sí que ho és, compleix, és la forma hereditària més comú d'amiloïdosis. I té importància, molta importància a Portugal, Brasil, Japó, si sabeu una mica, Portugal va conquerir Brasil i també va conquerir Japó. Hi ha un efecte fundador. La població marinera que va conquerir aquests llocs es va portar la mutació genètica en aquests entorns. I també a Suècia, però aquesta és una mutació diferent. D'acord? A Espanya tenim a Menorca i tenim a una ciutat que s'anomena Valverde del Camino, que és famosa per les botes, doncs allà també hi ha molta abundància de mutacions. Llavors, és rara, però de les menys rares, diguéssim. Aquesta és la proteïna. ¿Vale? La proteïna és aquesta d'aquí. És una proteïna que, per a aquells que sabeu una miqueta, és un tetràmer, té quatre subunitats idèntiques. ¿Vale? La blava, la verda, la groga i la vermella. Totes són iguales. Vale? I si us fixeu una mica i la mireu, veureu que hi ha dos eixos de simetria, un eix aquí i un altre eix en aquest sentit, com una creu. Vale? Les podem partir per aquí o per aquí.
Aquí on s'assenyalo és on s'uneix l'hormona tiroidea. És una proteïna quasi tot fulla beta. Això és el gen de la proteïna, el gen que codifica per la proteïna. I això són, aquests punts són les mutacions que donen lloc a la malaltia. Fixeu-vos que en el gen les mutacions estan a tot arreu, vale? A qualsevol lloc. Coneixem fins ara 104 mutacions diferents que donen lloc a la malaltia. Algunes molt més agressives, algunes manifesten en nadons, en nens, d'altres només quan ets més gran. L'agressivitat és diferent i depèn de la mutació. Si ara passo a la proteïna, cada puntet aquest vermell és una mutació que donaria lloc a la malaltia. Vale? La mutació d'un aminoàcid per un altre, i fixeu-vos que estan a tot arreu. Estan a les fulles beta, estan a aquesta alfa, estan en els loops. Pràcticament qualsevol cosa que toquem en aquesta proteïna dona lloc a la malaltia. Vale? Molt bé. Per què es produeix aquesta malaltia? De nou, un fenomen d'agregació de proteïnes amb fibres amiloides, clàssic. El mateix és exactament igual que el que passaria a l'Alzheimer, el que passaria al Huntington, alguns tipus de diabetis 2, el mecanisme és el mateix. En aquest cas, quan la proteïna la tenim en aquesta forma, les quatre subunitats ensamblades, estem absolutament salvats i segurs. És funcional, no fa res. Ara bé, si la proteïna per una mutació o perquè som grans es dissocia, una d'aquestes subunitats es separa, aquesta subunitat ja no és capaç de mantenir la seva estructura. Es desplega i quan es desplega comença a formar petits agregats, més grans i fibres. Vale? I això, de nou, acaba matant les cèl·lules, vale? Siguin nervioses o siguin cardíaques, en funció d'on es dipositi. Tant és així que, en funció de la mutació que tingui, per un mateix tipus de malaltia, de fet, tindré diferents manifestacions de la malaltia. Fixeu-vos que si muto aquest residu, si se'm muta la valina 30 metionina, tinc la família de l'amiloide polineuropati. Vale? És la versió que és la nerviosa. Es diposita a sobre dels nervis perifèrics. D'acord? Però amb una altra mutació diferent es diposita en el cor. Vale? I tenim família de l'amiloide cardiomiopati. I aquesta és molt important perquè aquesta afecta fins i tot el 4% de la població afroamericana. I per tant, penseu-hi que hi ha un interès social i també econòmic perquè les farmes volen tenir també un rendiment econòmic. Ni tan sols fa falta que tinguem mutacions, com us he dit, tenim la malaltia, l'amiloïdosi senil, i en aquest cas és la proteïna normal, la que tenim tots, espero la majoria de nosaltres, que es dipositen al cor i quan es mira la gent que té més de 85 anys que mor d'atac cardíac i molta gent quan mor de vell mor d'atac cardíac, en molts casos, entre el 2,5 i el 25% dels casos, depenent del país, el mor perquè tenien molta transtiretina acumulada en el miocardi, en el cor. I tenim una altra variant molt rara, hi ha molt poques mutacions que donin lloc a aquesta malaltia, on l'agregació té lloc dintre del cervell. És aquell compartiment de la proteïna que només està en el cervell. Són superagressius i afecten sovint a nens. És una versió molt... Vale. Com es tracta aquesta malaltia? Aquí tenim una imatge, vale, que presento amb permís, d'una persona la setmana abans de ser diagnosticada i 5 anys després. És molt debilitant, la versió neuropàtica. Sí? No mengen, no hi ha digestió, molt pocs nutrients, és molt debilitant. I aquesta foto és la versió cardíaca. Vale? Hi ha una tensió per veure on està la transtiretina. I fixeu-vos com el cor està absolutament negre, vale? Perquè està bloquejat per agregats de la proteïna. D'acord? Llavors, quin és el tractament? Sí que existeix tractament. És trasplantament de fetge o de fetge i cor si tens la variant cardíaca. Vale? I el racional que hi ha al darrere és molt senzill. El que es fa és s'elimina el fetge de la persona perquè té la mutació, es posa el fetge d'una persona normal que no té la mutació. Funciona, sí que funciona. Ara, fins al 85% dels casos
la malaltia no es manifesta, si saps la mutació, però té un problema molt gran, o dos problemes. Un primer problema és que necessites immunosupressió. Si et fan un trasplantament, necessites estar immunosuprimit. I un altre problema molt gran és el que anomenem l'efecte de semilla. I això vol dir el següent. Quan a un li canvien el fetge o li canvien el cor, sobretot el fetge, la proteïna que tu produiràs ara és nova i és intacta i no té cap mutació, però en els teus òrgans ja hi ha petits dipòsits de la proteïna antiga i aquests dipòsits són capaços d'atreure la proteïna nova i fer-la agregar. No sé si us sona la malaltia de les vaques boges, sí, que és transmissible, una mica semblant. Una proteïna, una forma normal i sana, arriba, toca la proteïna que està agregada i acaba agregant. I això fa que el trasplantament duri 15 anys. Al cap de 15 anys s'ha de fer un altre nou. Ara per ara no tenim més que allotjament dels símptomes i, per tant, clarament necessitem aquí una mica de teràpia que modifiqui la malaltia. I amb això estem nosaltres i, per suposat, molts altres grups. Què fan les mutacions? El que fan les mutacions, això representa la forma nativa, les quatre subunitats juntes. Aquí ja us he dit que això és segur. Vale? Llavors, aquesta forma es pot dissociar per donar diferents al monòmer, la forma individual, i això després plega malament. Però per què no ens passa a nosaltres? No ens passa perquè per passar d'aquí a aquí hi ha una barrera energètica molt gran. Per tant, sempre, quasi bé sempre, nosaltres tenim la proteïna en la forma de 4 i aquí estem salvats. Què fan les mutacions? El que fan és que aquesta barrera baixi i sigui molt més fàcil passar de la de 4 a la de 1. Vale? I quan més fàcil sigui, més agressiva és la mutació. Abans et passarà la malaltia i amb més òrgans t'afectarà. Llavors, quan va venir l'esperança d'això? En els anys 90, uns metges es van donar compte que quan l'hormona tiroidea T4, tiroxina, s'uneix als seus llocs, la proteïna és més estable. Vale? El tetrama, les quatre subunitats, són més estables. I això què fa? Que es dissociï menys i com es dissocia menys, agrega menys. D'acord? Per tant, solució. Posem aquí T4 i això ens prevendrà la dissociació. Quin és el problema? No podem donar tiroxina com un medicament perquè tindríem molts problemes a la tiroides. D'acord? Però això va il·lustrar la búsqueda de fàrmacs per a aquesta malaltia. I aquest és el primer fàrmac que es va trobar i que està en fase clínica 3 ja. Està a prop d'arribar al mercat. Aquest fàrmac que es va trobar és un antiinflamatori i es va trobar per casualitat. Els metges van veure que una part important del fàrmac no arribava a la zona inflamada. I ja us podeu imaginar on es quedava. Es quedava unida en aquestes cavitats. La transtiretina és molt abundant a la sang, es quedava la sang en aquestes cavitats. I com s'unien aquestes cavitats, estabilitzava la proteïna i no es desmuntava. Sí? Seguiu? Vale. Quin és el problema amb aquest fàrmac? El problema és que no està dissenyada per unir-se a la cavitat i per tant s'uneix molt pobrament, s'uneix amb molt poca especificitat. D'acord? Per què està en fase clínica 3? Perquè és un medicament absolutament innocu i per tant pots prendre moltíssim. I això fa que encara que la unió sigui molt poca, si en prens molt, acabes tenint els llocs ocupats. Es tracta d'ocupar aquests dos llocs. D'acord? Però, per exemple, no la pots utilitzar per la cardíaca perquè no pots utilitzar antiinflamatoris perquè llavors augmenta molt la pressió sanguínia. Llavors va venir un treball, que és el treball que ha liderat el camp, que és el treball del grup de Jeff Kelly. Jeff Kelly està a Scripps, a La Jolla, i després de 11 anys de recerca van trobar una molècula que estava dissenyada per unir-se ara molt fortament en aquestes dues cavitats. I això, no feu molt cas a les gràfiques, feu-me cas al que jo us explico. Vale? Aquí el que ells miren és com s'inhibeix la formació de fibres amiloides de la proteïna en un tub d'assaig, quan poso aquesta molècula, i fixeu-vos que són capaços d'inhibir quasi bé el 100% de la formació d'aquestes agregats. I per què ho fan? Perquè s'uneixen a la molècula i disminueixen la quantitat de proteïna que es pot dissociar, sí? Inclús quan tenim la mutació. Vale? Van resoldre l'estructura tridimensional de la proteïna amb el fàrmac
I el veieu aquí, eh? Aquesta és la molècula. Aquesta molècula és molt famosa. És la primera molècula que va arribar al mercat per una malaltia conformacional. I, de fet, l'única, eh? Ara per ara. Es col·loca a les cavitats, les veieu aquí, en aquest lloc de simetria, i el que fa és fer com una cola que uneix aquestes dues subunitats i aquestes dues, la vermella amb la groga i la verda amb la blava, de manera que ja no se separen o no se separen tan fàcilment. Aquesta molècula, ràpidament, Pfizer, que sabeu que és una gran farmacèutica, va comprar aquesta secció del grup del Jeff Kelly, la va comprar directament tot el laboratori, se'l va quedar tot, van pagar una milionada, i està al mercat, és Vindakel, i la podeu, bueno, es pot prendre. Quin és el problema? El problema és que és una malaltia minoritària, ¿vale? I han treballat durant 11 anys, d'acord? Per tant, li han de treure rèdit. Pfizer vol treure-li el rèdit, això. I el problema és que has de prendre 20 mil·lígrams al dia, cada 24 hores, el preu per any és 149.000 per pacient, ¿vale? És quasi bé inabordable. Sí? Per la Seguretat Social de Brasil segur que no, per la de Portugal segur que no. D'acord? A més, està aprovat a la Unió Europea, està aprovat també a Japó, però no està aprovada a Amèrica. D'acord? Bé, què vam voler fer nosaltres? Nosaltres, heu vist, som un laboratori petit, no som una farmacèutica. El que vam voler buscar és una molècula, el nostre motiu inicial, i això ho vam fer juntament amb una empresa petita de Barcelona, però molt activa, Som Biotech, i part d'aquest treball, el 50% és degut a aquesta empresa, que fos tan bona com la que hi havia, però que pogués ser més barata. Aquest era el nostre objectiu. Veureu que al final vam aconseguir una molècula que era més bona, però el nostre objectiu inicial era quelcom que fos més, que estigués millor de preu. Llavors, si un se'n va a la pàgina del NIH, és l'Institut Nacional de la Salut Americà, ¿vale? I mira el promig del que ha costat portar una nova molècula, una nova fàrmac al mercat, ¿vale? 13 anys costa. En el cas de tafamidis, 11 anys. ¿Vale? Falla en el 95% dels casos. ¿Vale? I el cost pot arribar a ser més de 1.000 milions de dòlars. D'acord? Per suposat, nosaltres això no podem engegar. Però hi ha una forma de fer una drecera en això. I és el que s'anomena reposicionament de fàrmacs. Què és això? És utilitzar un fàrmac que ja està en el mercat, que serveix per una cosa, que està formulat per una cosa, per una altra aplicació. D'acord? Quin avantatge té això? L'avantatge que té és que si aquest fàrmac tu el dones a la mateixa dosi que l'estàs donant per l'altra cosa, totes les fases de seguretat estan passades en humans. I això fa que s'escorcin 5 anys l'arribada al mercat i els diners gastats baixen moltíssim. I hi ha dos exemples molt clars d'això, que segurament coneixeu. Sildenafil. Sildenafil era una molècula que estava indicada per la hipertensió, que era un genèric ja en aquell moment, costava zero el 1992. Es van donar compte que tenien un efecte secundari, ¿vale? Que si us dic la molècula que és ara ja la podeu saber, és el Viagra, d'acord? I el que estan fent és explotar aquest efecte secundari. ¿Vale? Llavors, si heu vist mai el Viagra és romboide i blau, la pastilla. ¿Vale? I la raó és molt fàcil. La pastilla original és rodona i blanca. ¿Vale? No van canviar ni tan sols la dosi. Es pren la mateixa dosi, ¿vale? Però ara té una nova aplicació. Bueno, de 0 a 99 euros. D'acord? I aquesta és una altra molt coneguda, el finasteride. El finasteride estava indicat per hipertròfia prostàtica en càncer, però es van donar compte que als pacients els hi creixia el cabell, ¿vale? I ara s'utilitza per a la caiguda de cabell, és un crecepelo, diguéssim. ¿Vale? Jo ho vaig descobrir una mica tard, em vaig posar el reprofiling una mica tard. D'acord? I aquesta és una manera d'estalviar temps per arribar al mercat i sobretot diners. Vale. Què van fer? Una altra forma d'estalviar diners, quan hi ha una estructura, quan tenim aquelles proteïnes que són globulars, és utilitzar els ordinadors. ¿Vale? Tot el que fem a l'ordinador és molt més barat que el que farem en una pollata d'un laboratori. I juntament amb aquesta empresa, que són els experts, ells són els experts, el que van fer és una tècnica que s'anomena drug virtual screening. És la búsqueda de fàrmacs virtual. És molt fàcil conceptualment. Jo tinc una molècula que funciona i intento buscar una altra que s'assembli, assumint que si s'assembla a l'estructura, funcionarà igual.
D'acord? Es generen uns camps moleculars, és el mateix, i llavors això n'hi ha d'existir físicament, és una estructura virtual, a l'ordinador, i això per suposat sí, perquè això és el medicament. I llavors intentem trobar coses que s'assemblin, les alineem i veiem si s'assemblen o no. I això és el que vam fer junt amb Som Biotech. Vale? Aquesta és la molècula, referència nostra, per suposat el tafamidis, és una molècula que funciona molt bé, i el que vam fer és, vam comprar aquesta llibreria, això és una llibreria virtual, només existeix a l'ordinador, però val diners. Vale? I aquí en aquesta llibreria hi han les estructures químiques de tots els fàrmacs que estan al mercat, però més important, dels fàrmacs que han arribat a fase 3, sabeu que les assajos clínics tenen fase 1, 2 i 3, en fase 3 això funciona si ha arribat a fase 3, però moltes d'aquestes molècules no arriben mai al mercat perquè no és rendible, perquè quan fan els càlculs econòmics no els hi surt a compte. Però han passat totes les etapes de seguretat. No és un fàrmac perquè no està al mercat, però funciona com a tal. I el que vam fer és, tenim 44.000 estructures, 8.000 fàrmacs aquí, 44.000 estructures, perquè el fàrmac pot estar en un sentit o l'altre i el que s'ha de comparar és l'estructura i no el fàrmac en si mateix. El vam comparar amb tafamidis i ens vam quedar amb 200. Hi havia 200 que s'assemblaven estructuralment en aquesta. I una vegada tenim això, continuem treballant amb l'ordinador. El que fem és agafem la nostra molècula i ara li posem aquí dintre les molècules que hem trobat virtualment a l'ordinador i veiem si encaixen o no encaixen. Tenim una sèrie de paràmetres que ens diuen encaixen o no encaixen. De les 200 ens vam quedar amb 29. Vale? I posa 30 perquè vam provar de nou el tafamidis com si fos una molècula nova. La vam posar aquí i vam veure que encaixava perfectament. Eh? Havien fet molt bona feina aquesta gent. Bueno, doncs ara arriba a la part més dura, provar-lo en el laboratori, d'acord? Fer els experiments. I fixeu-vos que l'ordinador és molt xulo perquè et permet passar de 44.000 a 200 i de 200 a 29, però de les 29, 28 no funcionaven. Quan vam anar a fer l'experiment, quan vam posar la proteïna a agregar i vam posar els fàrmacs, no funcionaven. 28 i 29 no servien per res. Però vam tenir la sort que teníem una molècula, un compost, que funcionava igual del mateix ordre que el tafamidis. I aquesta molècula és el tolcapone. Jo us parlaré bastant estoneta del tolcapone. El tolcapone és una molècula que s'utilitza per al tractament del Parkinson i és un coadjuvant. Sí? Ajuda a fer una funció. D'acord? No fa falta. El que fa és que la droga que es dona pel Parkinson, que és levodopa, estigui més temps en el cervell. És el que fa. Vale? És totalment segura i fixeu-vos que si s'utilitza per Parkinson passa la barrera al cervell i per tant per aquelles malalties, que aquelles formes que estan al cervell podria servir, mentre que tafamidis no passa la barrera. Doncs res, la tenim aquí, és el Tasmar, aquest és el nom comercial, es pot comprar, vam començar a fer proves, no us espanteu. El primer que vam provar és si podem evitar que la proteïna es dissociï. Vale? Li posem la nostra molècula i mirem si es dissocia. Vale? I això és el que indica aquesta gràfica. Aquí la proteïna es dissocia en unes condicions, quan posem la nostra molècula ja no ho fa, veieu aquesta diferència. I no ho fa en funció de la dosi que jo posi. Quan més molècula posi, menys es dissocia. D'acord? Fins arriba un moment en el qual, fixeu-vos que quan poso 2 micromolar, aquesta concentració d'aquí, aconsegueixo bloquejar totalment que la proteïna es separi. Vale? I això és el que vull, perquè si aconsegueixo que no es separi, aconsegueixo que no formi agregats i fibres. D'acord? I això és com baixo la quantitat de fibres del 100% al 0%. Fixeu-vos que tafamidis ho fa molt bé, baixa, quan poso més concentració baixa més, però fixeu-vos que tolcapone ho fa millor. Necessito menys concentració per arribar a evitar l'agregació. I això és la forma natural i això és la forma cardíaca, que és la més severa. Vale? Per tant, la molècula funcionava igual o millor que tafamidis. Hem de verificar que realment s'uneix a la proteïna, d'acord? I això és una tècnica que no explicaré gaire, que el que ens deia és que efectivament la proteïna, la molècula era capaç d'unir-se a les dues cavitats. Llavors, en els assajos que fèiem d'agregació, tolcapone, que és la nostra, era millor que tafamidis. Però aquí ens van portar una sorpresa perquè hi ha dues cavitats, vale? I per tant hi ha dues constants d'unió. Això seria la unió a la primera
cavitat i la unió a la segona cavitat. Tu el que vols és que les dues cavitats estiguin plenes, les dues. Llavors, com era millor, aquest número, quan més petit sigui, més forta és la unió. Quan més petit, més forta és la unió. Ens vam adonar que Tafamidis s'unia millor a la primera cavitat, molt millor que la nostra, i per tant no acabem d'explicar per què la nostra semblava que era millor. Però la gràcia que té la nostra molècula és que quan Tafamidis s'uneix a la primera, la unió a la segona és molt difícil. I en el nostre cas, tot i que s'uneix pitjor a la primera, a la segona, si la compareu, s'uneix 4 vegades més. I això vol dir que és 4 vegades més eficient, perquè tindré les dues cavitats plenes amb 4 vegades menys concentració. I aquest número 4 surt al llarg de tota la xerrada. Si us fixeu en la variant cardíaca, fixeu-vos quina és la diferència. Si és 20 vegades, necessito 20 vegades menys compost per fer-ho. Fem com ells, mirem si s'uneix als llocs que s'ha d'unir, això és l'estructura, això ho fem en el sincrotró, a l'alba, anem a l'alba amb la proteïna i el compost, i fixeu-vos com efectivament encaixa la cavitat com esperaríem per la variant normal i per la variant cardíaca que hem fet servir. Encaixa perfectament i sense tant detall el que fa és que l'agrapa més, la uneix més que el tafamidis, fa que estiguin més en contacte. I això és la raó per la qual funciona millor. Bé, funciona molt bé in vitro, d'acord? Poso la molècula, poso la proteïna, només hi ha això, aigua, una mica de sal, però clar, això ha de funcionar en sang. En sang hi ha 3.780 proteïnes, d'acord? Si s'uneix a una altra proteïna i no arriba a la meva, no serveix de res, d'acord? Hi ha proteïnes que es podrien unir, s'ha de demostrar especificitat. Això senzillament us diu que efectivament, quan aquesta taca desapareix en presència del compost, aquesta és la transtiretina que té l'hormona tiroidea, el que esteu veient aquí és l'hormona tiroidea, unida, quan poso el compost ja no s'uneix perquè el meu compost la desplaça. Fixeu-vos que els dos molècules la desplacen. Per tant, reconeix la proteïna en sang i s'uneix. I si s'uneix, l'hauria d'estabilitzar, hauria d'evitar l'agregació. I això és el que demostra això. Això és el plasma d'una persona sana, això és el plasma d'una persona que té la malaltia la forma neuropàtica, en els dos casos, aquí ho veureu millor, augmento la quantitat de proteïna que no es desplega, que no agrega. Molt bé, anem bé. I això depèn de la dosi. Però al final del dia, tu el que vols no és que no agregui, sinó el que vols al final és que no sigui tòxic, que perdi la toxicitat, perquè si no agrega i acaba sent tòxic, dona igual. I aquests assajos, el següent pas és, ho fas in vitro, ho fas en plasma i ara ho fas en cèl·lules, models cel·lulars. I el model cel·lular ha de ser adient a el que tu busques. Aquest model cel·lular són cèl·lules cardíacs, són cèl·lules cardíacs en cultiu, això està fet a Estats Units, a Scripps, no coneixem ningú que ho faci aquí, i són cèl·lules, són impressionants, perquè el cultiu de cèl·lules batega, es mou, com si fos un petit cor. Bé, quan li posem la proteïna agregada, la viabilitat baixa en picat. És tòxic per les cèl·lules cardíacs com ho és pel cor. Però quan poses els inhibidors, fixeu-vos que la viabilitat augmenta. Per tant, és capaç de rescatar la toxicitat. Això és el mateix per una mutació que és la mutació neuropàtica i llavors haig de fer cèl·lules neuronals. I haig de veure si en cèl·lules neuronals això baixa la seva toxicitat. I aquest model és un model que a mi m'agrada molt, espero no ser molt tècnic, és un minifetge. Són unes cèl·lules que secreten la proteïna fora, com faria el fetge, exactament igual. I el que nosaltres veiem aquí és com d'agregada està la proteïna en el medi de cultiu, fora de la cèl·lula. I fixeu-vos que és una mutació molt agressiva, el que secreta, i està molt agregat. Quan posem el compost, un o l'altre, fixeu-vos que la progressió baixa en picat. O sigui, és capaç d'entrar dintre la cèl·lula i evitar que el que s'enviï fora agregui, que és el que volem. Següent pas, animals. Necessitem animals que ens ho validin. I afortunadament, i veureu que quan us parli de Parkinson no serà el cas, hi ha un model animal molt bo. És un transgènic. És un animal que té el gen humà insertat i té aquesta mutació que és la neuropàtica i té 3 còpies. Això està fet a Portugal. 3 còpies del gen. Per què? Perquè un dels problemes de les malalties degeneratives, per moderar-les, és que nosaltres vivim 80, 90 anys.
els ratolins viuen 3-4 anys. Llavors, no desenvolupen la malaltia si tenen una única mutació. Llavors, es posa 3 vegades de manera que s'accelera el procés. Bé, doncs en aquest ratolí, o en una sèrie de ratolins, ja se li va donar el medicament oralment en el menjar. Sí? Ja no estem injectant, l'estem donant en el menjar. I el que vam veure és si era capaç d'unir-se a la proteïna. Vale? El que estem mirant aquí és si desplaça la hormona tiroidea que havia unida originalment. Quan més dono de dosi, més desplaço, sóc capaç de desplaçar tota la tiroidea. És a dir, sóc capaç d'ocupar tots els llocs de la proteïna que hi ha a la sang d'aquest animal. I, per suposat, si ocupo, estabilitzo, això és l'estabilitat de la proteïna, evito la dissociació. Vale? Anàvem molt bé. El següent és provar-ho en humans. Sí? I això és fàcil, perquè és un medicament que està en el mercat, que és innocu, i per tant és molt fàcil trobar voluntaris sants. Eh? Estem parlant de voluntaris sants. I aquí ja no els hi dones el pols aquest que comprem matxacat al ratolí, sinó li dones directament les càpsules que donen els metges pel Parkinson. D'acord? I els hi dones la dosi mínima, que es recepta, o la dosi màxima, diària. I llavors els hi dones, deixes que passin 2 hores i els hi treus la sang. Vale? Després, i mires quanta de la proteïna que tenen en sang està estabilitzada, quanta de la proteïna que està en sang no es dissocia. Vale? I fixeu-vos que comparat amb el que passaria normalment si no tinguéssim problemes. Eh? Fixeu-vos que amb aquesta dosi quasi bé la recuperem tota, però és que quan donem la dosi màxima, tota la proteïna està segura. D'acord? Bé, això està publicat, si és molt tècnic, però si voleu saber alguna cosa més, vam publicar Nature Communications. I estem molt contents d'aquesta molècula, perquè fixeu-vos que el preu del TASMAR, tot i que n'has de prendre més, perquè n'has de prendre 3%, 300, mentre que aquí se prens 20 mil·lígrams, anual és de 1.050. Per tant, estem parlant de 100 vegades menys de preu. D'acord? El fàrmac no és nostre, no és de la universitat, és de la companyia que va venir a treballar amb nosaltres, però estic molt contents perquè està en fase clínica, s'està fent un assaig clínic a la Vall d'Hebron, i en fase 2 vol dir que ja tenim pacients, ja tenen pacients, ho estan fent ells, els metges, i en aquest assaig hi ha 6 persones que són sanes, controls, diguéssim, 15 persones que tenen la mutació, que sabem que desenvoluparan la malaltia, vale? I 6 persones que tenen la mutació i a més ja tenen la malaltia, d'acord? I fins ara el que saben és que en tots els casos hi ha una protecció del 100% de la transtiretina que tenen en sang, d'acord? No saben si es perdran els símptomes, si no, perquè això ho hem de mirar molt més termini, però com a mínim a l'inicial, el procés inicial que és evitar l'agregació, funciona, d'acord? I el més important és que és segur, Això ja se sabia perquè és un fàrmac que no has de provar. La majoria de fàrmacs nous es cauen perquè, tot i que no siguin tòxics als ratolins, són tòxics per nosaltres, a les dosis que són efectives. Tot és tòxic si li dones molta dosi. Vale? Bé, aquest és el primer treball. El segon treball que us vull parlar és el que heu vist al diari. Intentaré anar una mica ràpid. Aquesta proteïna és una altra, és l'alfa-sinucleïna, i aquesta proteïna és del tipus desestructurat, no hi ha estructura, no us ensenyaré ni una estructura. Tot el que s'està ensenyant dels compostos que s'uneixen, no us ho ensenyaré, perquè no sabem com s'uneixen. Vale? Parkinson, per aquells que no ho coneixeu, és la segona malaltia més important, neurogenerativa. Es causa perquè moren les neurones dopaminèrgiques, especialment les dopaminèrgiques. En el moment que es detecta, fins al 80% de les neurones dopaminèrgiques estan mortes, vale? Per tant, no és reversible. És una malaltia progressiva, no entraré en detall, ja ho coneixeu, però el que sí que heu de saber és que no només hi ha símptomes motors, que són els que la majoria de vosaltres coneixeu, sinó que hi ha símptomes també intel·lectuals, hi ha símptomes de problema de digestió, símptomes de somni, problemes de somni, és una malaltia molt debilitant. Hi ha molts factors que es pensa que poden donar lloc al Parkinson, però el que sabem ara és que al darrere de tots hi ha el mateix fenomen, l'agregació de proteïnes. Per tant, l'aproximació és la mateixa, intentar evitar que una proteïna agregui. En aquest cas, la proteïna és l'alfa-sinucleïna. Aquesta proteïna forma agregats
dintre les neurones, que són aquests que formem aquí, que s'anomenen cossos de Lewy o neurites de Lewy. És una proteïna que treballa en tràfic de vesícules, transport de neurotransmissors d'una neurona a l'altra. I ja sabeu que la incidència és al voltant de entre un 2 i un 5% de la població més gran de 65 anys, però hi ha mutacions també en Parkinson. I mutacions d'aquesta proteïna, aquestes mutacions en concret, fa que la gent desenvolupi Parkinson als 40 anys, al voltant dels 40 anys. I no sé si coneixeu el Michael J. Fox, la pel·lícula aquesta de Regreso al Futuro. Aquesta persona va desenvolupar als 40 i va tenir la gran idea de muntar una fundació. I la fundació Michael J. Fox és el principal centre que ens dona diners als científics per investigar Parkinson. Han aconseguit molts diners, han aconseguit científics molt bons al darrere, d'acord? I és això, perquè aquesta mutació, són molt agressives, agrega més ràpid i com agrega més ràpid, la malaltia es desenvolupa abans. Fa 5 anys que sabem que no només la proteïna agrega dintre de la cèl·lula, sinó que més sabem que els agregats es poden transportar de cèl·lula a cèl·lula i fer que la proteïna intacta agregui la cèl·lula nova. I això ens explica com es transmet el Parkinson cèl·lula a cèl·lula en el cervell. Sí? És el mecanisme de les vaques boges, però dintre d'un mateix individu. Si jo em menjo un cervell d'alguna persona amb Parkinson, a mi no em passa res. Però dintre de les cèl·lules, una neurona li transmet a l'altra. I per això comença aquí i acaba aquí. Bé, això que en principi és com és, i per tant no podem evitar, és així. Abans no ho sabíem, pensàvem que es morien unes neurones perquè agregava i les altres no es morien perquè ja no agregava. Ara sabem que no fa falta que agregui a totes, agrega la primera i després es pot transmetre. Ens dona una oportunitat perquè ens permet agafar els agregats fora de la cèl·lula. I fora de la cèl·lula és més fàcil que dintre. El fàrmac no ha d'entrar dintre la cèl·lula. Ha d'entrar dintre el cervell. Bé, ara per ara no hi ha forma de prevenir aquesta malaltia, no hi ha cura, no hi ha forma ni tan sols de fer que vagi més a poc, d'acord? El que hi ha és una forma de curar els símptomes, o, perdoneu, tractar els símptomes. I el que es fa és donar dopamina, o un anàleg de la dopamina. Donat que el que perdem són cèl·lules dopaminèrgiques, aquest neurotransmissor es perd en aquestes zones de cervells, i el que es fa és donar una molècula que quan arriba al cervell es transforma en dopamina. Quan tenim moltes neurones mortes, això ja no és una solució. Quan les zones buides del cervell són poques, puc transmetre d'un costat a l'altre, però quan tinc moltes, això no és una solució. Al cap de 5-6 anys, això deixa de ser efectiu. Funciona molt bé al principi. Amb tot i això, aquests medicaments generen més de 4 bilions en el mercat. O sigui, medicaments que l'únic que fan és tractar els símptomes, que ja és prou, però... Per tant, una altra vegada fa falta tenir teràpies noves i modificadores. Quina és la diana? La diana és aquesta proteïna, alfa-sinucleïna. Això el que us diu és de les iniciatives que estan fent-se per intentar curar Parkinson, quines tenen com a diana alfa-sinucleïna blau. Fixeu-vos que la gran majoria tenen la diana. No estem sols, hi ha molta gent que està investigant aquesta diana. Nosaltres ho fem d'una forma particular. Intentem evitar l'agregació, que és la nostra experiència. Aquesta és la proteïna que us dibuixo nativa. Ja no n'hi ha quatre, n'hi ha una. Us la dibuixo així, però us la podria dibuixar com un espagueti, us la podria dibuixar rodona. No sé com és, no la sabem. Es comença a ensemblar, igual que la transtiretina, forma fibres, i a més aquí les fibres es poden transmetre. Llavors, si tinguéssim una droga, un fàrmac, que evités que passés això, o això, o si passés això, em permés tornar enrere i recuperar la proteïna nativa funcional. O fins i tot, si m'impedeix la transmissió, tindríem quelcom que valdria la pena explorar. I això és el que fem. El que intentem buscar és una molècula que eviti l'agregació de l'alfa-sinucleïna. És el que estem fent. Llavors, com no tenim estructura, ens hem de guiar per mètodes indirectes. Algú ens ha de dir que la molècula que estem posant està funcionant. D'acord? I sense entrar molt en detall, és aquesta molècula d'aquí, que és una molècula fluorescent. És fluorescent quan s'uneix a les fibres. Quan la proteïna està en l'estat normal, no té fluorescència. D'acord? Llavors, quan jo poso l'alfa-sinucleïna, la proteïna que agrega en un tub d'assaig, passa això.
Al principi no passa res, no veig cap fluorescència perquè no hi ha agregats, i a mesura que estan formant els agregats, vaig mirant com la fluorescència va augmentant fins que arriba a un punt. I aquí ja són fibres, d'acord? Miro color verd. Al final el que miro és si s'ha generat color verd o no. Si s'ha generat color verd, assumeixo que s'han format fibres. Si no, dic no hi ha fibres, d'acord? Vale. Amb això a la mà, el que fem és posar a punt un sistema que, com no tenim ni idea quina molècula serà, ens permet analitzar moltes. Vale? I nosaltres, i el Jordi, que el tenim aquí al darrere, va ser un dels tres persones que ho van fer, vam analitzar 14.400 molècules, una a una. D'acord? Cada una d'elles estaria en un pouet d'aquest, els vam posar a incubar, vam seguir com augmentava la fluorescència, i, per exemple, això seria una molècula que no funciona, no ha canviat la fluorescència, però aquestes d'aquí serien dues... Posem, ho fem tres vegades per estar segurs, posem triplicats. Aquestes d'aquí, és un dibuix, serien dues molècules que valdria la pena explorar perquè el que han fet és que no hi hagi fluorescència, i això ens està dient que han evitat l'agregació. Vale? Molt bé, doncs, en cada pouet hi ha la proteïna que causa la malaltia, qui ens diu si tindrem fibres o no, i els compostos que estem assajant. Cada pouet, un compost diferent. 14.400. Vale? Això seria una mica el resultat que obtindríem. Vale? Això és l'agregació de la proteïna quan no hi ha res, un compost que no funciona, aquest de fet inclús fa que agregui més, no sé si ho veieu, tinc més senyal, dos compostos que sí que funcionen. Un que fa que al final tingui molts menys agregats i un altre que fa que l'agregació sigui menor, però el més important és que tingui lloc després. Si no puc curar el Parkinson, si faig que passi 2 anys després, 3 anys després, això seria suficient, o seria un abans. Molt bé. 14.400, d'acord? I us vull explicar una història d'èxit. És aquesta notícia del diari que us ha ensenyat el Felip i que no està bé que surti al diari, però està sobretot molt bé que surti a les revistes especialitzades. Molt bé. És la molècula que s'anomena sinuclein D, és una idea no meva, de nou és una idea dels estudiants, van ser els estudiants que van tenir la idea de posar-li aquest nom, que vol dir netejant sinucleïna, vale? Que de fet veureu què és el que fa. Aquesta és la seva cinètica, aquest és el resultat, l'agregació no és espectacular, baixa però no baixa moltíssim, bueno, baixa més de la meitat, però també endarrereix, per tant val la pena investigar. Una vegada tenim aquestes dades, la molècula que ens fa de reporter a vegades falla, a vegades no hi ha fluorescència perquè interfereix amb el compost i no es veuen. S'han d'agafar altres tècniques que ens permetin saber que això és així. I això que mesura és la quantitat d'agregat que hi ha a la solució. I fixeu-vos que quan poso la molècula baixa en picat. Més gràfic és això d'aquí. Agafo la solució final, me la porto a un microscopi electrònic i la miro. I quan no hi ha molècula, tenim les fibres amiloides. Aquestes són iguals o molt semblants a les que es formaran dintre de la cèl·lula. Quan hi ha la molècula, fixeu-vos que hi ha molt menys agregat i l'agregat és molt més petit. Anem bé. Això ha de ser depenent de la dosi. Si dona igual que doni 5 que 10, vol dir que aquesta acció és inespecífica. No em serveix. I efectivament, és depenent de la dosi. Aquí el que veieu és com mato l'agregació de la proteïna, per suposat, quanta més dosi tinc, menys agregació tinc. Molt important, hauria de funcionar en persones normals, als 60-65 anys, però hauria de funcionar idealment amb la gent que tenen les mutacions. Per què? Perquè a una persona normal serà molt difícil saber si tindrà Parkinson o no. Sí? Com li donarem això si no sabem si funciona o no? L'ideal és donar-ho abans. Sí? No tenim biomarcadors encara per saber si una persona tindrà Parkinson o no. Ara bé, si la persona té la mutació, el tindrà sí o sí. Per tant, hauria de funcionar per a aquestes persones. D'acord? Això és... I això és la inhibició de l'agregació per la forma normal i per dues mutacions, aquesta especialment molt agressiva. I fixeu-vos com efectivament la quantitat d'agregat baixa. Serveix per qualsevol forma. In vitro, en el tub d'assaig estic parlant. D'acord? Això m'ho salto. Això no. Bé, aquest és un assaig que fem al laboratori que vol ser com la propagació cèl·lula a cèl·lula. Vale? És un agregat que anem passant d'un tub d'assaig a un altre tub d'assaig i d'aquest a un altre i d'aquest a un altre, com si passés d'una neurona a l'altra. D'acord? La idea és que si hi ha propagació de l'agregat, al final, en l'últim tub, tot està d'agregat.
Tot haurà, cada vegada tindré més agregat i al final tot estarà agregat. Si el compost pot evitar la propagació, això hauria de ser molt més petit. Molt tècnic, és igual, no hi perdem atenció, però el que fem és, després de passar-lo unes quantes vegades, amb una màquina especial que es va passant, mirem com de resistent és la proteïna. Ja us he dit, les fibres d'amiloids són molt resistents, no hi ha res que se les pugui carregar. Li posem una altra proteïna que s'anomena una proteasa, que és una proteïna que trenca proteïnes. Fixeu-vos que la forma normal, funcional, quan li poso aquesta proteïna que trenca proteïnes, desapareix. Ara bé, després de 5 passos, de sembrar, propagar, sembrar, fixeu-vos que ja no desapareix. Això d'aquí vol dir que es fan alguns talls, però és incapaç de desmuntar les fibres. Si l'hem posat al compost, fixeu-vos que la quantitat de proteïna que aguanta és molt menys. Per tant, està evitant també la propagació. En el tub d'assaig, torno a insistir. Vale. Els nois, i això també és dels nois una altra vegada, fixeu-vos com d'importants són, es van donar compte que donava igual el moment en el que posem la molècula, la inhibició de l'agregació era la mateixa. Donava igual si la posàvem al principi, nosaltres la posàvem sempre al principi, perquè pensàvem evitarà el procés d'agregació i no passarà o passarà menys. Però ells es van donar compte que donava igual que el muntéssim al principi o després de 4 hores o fins i tot després de 24 hores d'haver començat. I això ens deia que estava reconeixent les fibres, perquè aquí ja tinc fibres. D'acord? I ens deia que podia ser una molècula que no només evités l'agregació, sinó que desmuntés les fibres cap enrere. I això, de fet, no m'equivoco si no hi ha cap altra molècula que s'hagi descrit. I ho vam provar, i això és el més gràfic, això són fibres, un agregat d'aquest vist amb molt baixa magnificació, és a dir, els agregats d'alfa-sinucleïna, aquí es veurien les fibres, però això seria com aquella bola dintre de la cèl·lula, i com queda després de 24 hores d'incubar-la amb el compost. Vale? Fixeu-vos que desapareixen, és a dir, és capaç de desmuntar-les. Vale. Això m'ho salto. Però això és in vitro. Vale? Necessitem provar-ho en cèl·lules. Llavors el que vam fer, això són cèl·lules neuronals, i el que es fa és, aquestes cèl·lules neuronals expressen la proteïna humana, són cèl·lules humanes, però la sobreexpressen, produeixen més proteïna que la normal. I fixeu-vos que el que veieu en verd, això d'aquí és l'alfa-sinucleïna. Okay? I fixeu-vos com forma aquests agregats típics de les neurones. Seria una neurona que està malalta. Doncs bé, quan augmentem la quantitat de compost en el medi, moltes de les cèl·lules comencen a no tenir agregats ja. No formen aquests agregats. I si això ho quantifiquem, vale? Fixeu-vos que a mesura que augmentem la quantitat de compost, la quantitat de cèl·lules intactes també augmenten, que és el que volem tenir. Vale? Més compost, més cèl·lules intactes. Molt bé. Necessitem un model animal, sempre. I aquest model animal, us sorprendreu, és un cuc. Sí? No és un ratolí, perquè el model del ratolí és molt car. I amb això ara estem lluitant per intentar tenir els diners per fer-ho. Però és un model molt maco. És un cuc, és C. elegans, és un cuc molt petit, és un nematode, un cuc pla. I en aquest cuc el que fem és, inicialment, produir la proteïna humana. L'alfa-sinucleïna és una proteïna que només tenen els mamífers, els invertebrats, no en tenen. D'acord? I la produïm en el múscul. Vale? I la produïm de forma massiva. I fixeu-vos el que passa amb l'animal quan la produeix en el múscul. La proteïna agrega, forma tots agregats. Aquests agregats són molt semblants als agregats que tindríem a la neurona. I ara fixeu-vos què li passa a l'animal quan jo l'he alimentat amb el meu compost. Fixeu-vos com la quantitat d'agregats és molt més baixa. Per tant, és capaç aquest animal de menjar-se el compost i de que baixin el nombre d'agregats. I això és una quantificació, i això és maco. Això és la quantitat d'agregats sense tractar i quan jo tracto amb el nostre compost. I és tan bo com el millor compost que hi havia en el mercat en aquest moment, d'acord? Que és aquest d'aquí, que diguéssim que seria la competència. Quan aquestes... A veure si puc... Quan la proteïna agrega en el múscul, el que passa és que els animals es queden paralitzats. Vale? Fixeu-vos com es mouen molt poc. Si jo els hi dono el compost, fixeu-vos com recuperen el moviment. Vale? El fet d'eliminar els agregats fa que aquests cucs es puguin moure molt més.
recuperen la funció motora. D'acord? Tres vegades més que els animals no tractats. De fet, veureu que se'n van del camp. Això és maco, però no és gaire útil. És maco per demostrar la nostra hipòtesi, perquè al final alfa-sinucleïna no agrega en el múscul, agrega en el cervell, agrega específicament a les neurones dopaminèrgiques. I la gràcia d'aquest model és que aquest cuc té 6 neurones dopaminèrgiques, només 6. I això què ens permet? Ens permet seguir-les una a una. Ens permet veure què passa amb elles una a una. Ens permet comptar-les. A més, és transparent. Per tant, les podem veure. I aquí el que fem és expressar l'alfa-sinucleïna en les 6 neurones dopaminèrgiques d'aquest animal. I el que passa és que quan expresses l'alfa-sinucleïna, només el 15% dels animals tenen les 6 neurones intactes. Igual que passa amb nosaltres, les neurones degeneren en l'animal. Quan li donem el compost, augmenten fins a 4 vegades els nombres d'animals que tenen totes les neurones funcionant. I això és el més espectacular d'aquest compost. I, bueno, com no estem en un comitè científic, el compost que fins ara funcionava bé per evitar l'agregació no funciona per revertir neurodegeneració. Ho veureu aquí, en aquesta diapositiva. El que veieu en fletxes són les neurones. Sí? I aquestes senyals que veieu aquí és l'activitat transportadora de dopamina. Vale? I espero que veieu amb mi que això d'aquí és molt més brillant. Aquest cuc d'aquí, que estaria el cuc que està aquí, i aquest està aquí, vale? És molt més brillant. Per tant, el maco d'aquest compost és que podem evitar neurodegeneració en un cuc. D'acord? En un cuc. Quan fas un anàlisi de 14.000 molècules, ja estic acabant, no et quedes amb una, tenim 3 més que fan el mateix, inhibeixen l'agregació, baixa el muscular, i com ara ja m'he après, cada vegada n'aprenem més, les hem patentat. D'acord? La primera que us he ensenyat la va patentar la companyia, no vam ser prou llestos o prou hàbils, aquestes sí que les hem patentat nosaltres, i què és el següent? Doncs estem, ja us ho he dit, estem intentant aconseguir diners per fer un model de ratolí. I per què no l'hem fet encara? Perquè no hi ha models de ratolí bons pel Parkinson. I només fa 2 anys es va desenvolupar un model, i qui ho va desenvolupar? La Fundació Michael J. Fox. Ells van desenvolupar el model, en el qual s'expressa la proteïna exclusivament en les dopaminèrgiques. I la idea és tractar aquest animal amb el compost, amb la molècula. Sí? Aquí no ens serveixen els transgènics, perquè els transgènics expressen l'alfa-sinucleïna a totes les cèl·lules, en tot el cervell, i això no és el que passa amb Parkinson. Aquests models serveixen per a l'Alzheimer. L'Alzheimer agrega tot arreu, però Parkinson només agreguen unes en concret. I aquest model té 2 anys i ara l'estem intentant aconseguir. D'acord? Deixeu-me tancar dient-vos que, per suposat, el que us he ensenyat no és la meva feina, ni la feina ni tan sols del meu grup, és la feina de moltes persones en diferents centres internacionals i amb molts diners al darrere. Fan falta molts diners. Alguns, bueno, s'ha de dir, tots públics. Tot el que hem fet és amb diners públics. Per tant, aquestes molècules haurien d'arribar al públic en algun moment. Entre ells, per suposar, estem molt contents amb la Marató. Som molt responsables amb els diners de la Marató, perquè venen de la gent. Els altres també, el que ve del Ministeri també ve de la gent, però en aquest cas en particular. En les dues, això seria la gent que va intervenir en l'alfa-sinucleïna, la gent que va intervenir en la transtiretina, molts diners al darrere, molt de temps. I res, donar-vos les gràcies per estar aquí fins ara. Si teniu alguna pregunta, estaré encantat d'intentar respondre-la. Correcte. Sí, la gràcia d'aquesta aproximació és que la podies fer servir per qualsevol d'aquestes malalties. Fixeu-vos que en Parkinson estem encara molt lluny. Sí, ha tingut molt de ressò perquè és una molècula que té... És una molècula molt afortunada, en el sentit que cada cosa que hem fet ha sortit. Però la gràcia que té... Ho hem publicat en una revista bona. Tenim només cucs, i això és molt difícil. Sense tenir el model de ratolí és molt difícil publicar aquí. Però la gràcia que té és que és capaç de fer les 3 activitats que tu voldries: inhibir, desagregar i parar propagació. En un tub d'assaig i en un model.
Llavors, ho hem fet per Alzheimer. Hem fet una campanya per Alzheimer i hem aconseguit tres compostos que funcionaven molt bé in vitro, però després no funcionaven in vivo. És a dir, molts es cauen. I si funcionen en ratolí, això tampoc vol dir que arribin als pacients. Però sí que és una aproximació que podia servir, de fet es fa servir per altres malalties. Per aquestes, quasi bé és l'única, perquè no hi ha estructura. Sí? És un sec. Nosaltres hem esquinat 14.000. Acaba de sortir un article que han esquinat 700.000 compostos. Tampoc és un avantatge, perquè això depèn de com bona sigui la teva llibreria. Si tu tens una llibreria molt bona, dona igual, en 14.000 ja els trobaràs. Llavors, què és el que estem fent ara? Fixeu-vos que en el primer cas era una molècula que era reposicionada. ¿Vale? Era segura i, per tant, això ha fet que arribi a fase clínica molt ràpid. Aquesta molècula que hem trobat nosaltres és una llibreria química. Te la venen dient, els compostos que hi ha aquí no són tòxics pels humans. Mentida, sí? És mentida. És a dir, no són tòxics potser a la dosi mínima, però són tòxics. Llavors, aquí s'ha de fer molta feina. El que estem fent, el que estan fent aquests nois, és fer un screening una altra vegada sec, però ara, i no virtual, experimental, amb molècules que ja estan en el mercat. Per veure si trobem alguna que pugui inhibir igual que inhibeix aquesta i que ens puguem saltar totes les fases de seguretat. Sí? Alzheimer té un problema, i és que l'agregació és molt més agressiva. Sí? El kit del Parkinson, el kit de tot, encara que no ho sembli, encara que us he ensenyat molts resultats de tot, el kit és aquella plaqueta de 96 pouets dels colors verds i blancs. Allò és el kit. Allò ens va portar 2 anys optimitzar-ho, posar-lo a punt. Perquè l'agregació, això no ho de saber, però és una reacció molt, molt estocàstica, molt poc reproduïble. I això és un dels problemes finals principals quan un està buscant una droga, que és que ho fas avui i la curva és així, i ho fas demà i la curva és així, i llavors quan sabràs quan tens un inhibidor? Llavors aquests nois van dedicar molt de temps a posar a punt un sistema en el qual estiguéssim segurs que quan allò no era verd, allò hi havia un inhibidor. Les coses metodològiques al final no llueixen, però són les que són necessàries. Alguna pregunta més? Aprofiteu avui. En el cas del primer cas de la forma de la amiloïdosi d'aquesta família, el fet que desplaci a la bona pregunta. Molt bona pregunta. Això és pregunta d'expert, ja. No, perquè només transporta, o sigui, només el 1% està transportant. El 99% la tens lliure. I per tant, no hi ha problema. I podria haver una miqueta de problema, però la malaltia és tan severa que el preu que pagues és molt baix. Sobretot si estàs en estadis. O sigui, aquesta molècula, de fet, estan a punt de llicenciar-la a una companyia americana. O sigui, jo crec que aquesta molècula sí que arribarà al mercat. No serem nosaltres, no és la nostra expertesa, però funciona tan bé com l'altra. Té alguns problemes, perquè jo us ensenyo aquí els assajos, però després hi ha coses que són molt importants i que els que som... Sí, la meva formació és bioquímic i biòleg molecular. Jo no soc farmacèutic ni sé molt de farmacologia, però coses com la vida que té aquesta droga en sang és molt important. I la nostra molècula és 4 vegades millor, però té un problema. I el problema que té és que es metabolitza més ràpidament. Fixeu-vos que en un cas estan donant 20 mil·ligrams i en l'altre estan donant 300 mil·ligrams. D'acord? Bé, això el que està fent la companyia és el que s'anomena una formulació d'alliberament lent. De manera que vas donant... Sí, és una mena de càpsula que va sortint la molècula a poc a poc, de manera que mantens més en sang. O sigui, hi ha moltes coses que no es controlen. I fa que a la pràctica la molècula no sigui 4 vegades millor, sinó 2 vegades millor. Tot clar? Doncs moltíssimes gràcies.